Internacional. Els trofeus que per nosaltres són els que tenen més significat. Per nosaltres, els que estem més d'acord amb treballar d'una manera més especial, els de l'esportivitat. Tranquilo, nosotros... ¡Oh, lástima que nos toquen! ¿Cómo puede ser esto? A la tercera divisió, com sempre. Grinti. A l'equip, no. Red Devils.